A Òmnium Barcelonès Nord tenim una cosa molt clara, que és que la nostra manera de fer país és fer ciutat. I fer ciutat a l'àrea metropolitana avui és tenir molt clar que la cohesió social ha d'estar allò en el punt central de la nostra agenda d'activitats. Soc sòcia d'Òmnium des de fa 10 anys perquè crec que som les persones les que hem d'ajudar aquest país a tirar endavant. Vam guanyar el Premi Prudència Bertrana juntament amb la Nàdia Gulam per al llibre El secret del meu turbant, on s'explica la història de la Nàdia. Se tracta de la meva vida en Afganistan i sobrevivència, com he pogut viure, treballar i estudiar en un moment difícil que les dones no podien ni treballar ni podien estudiar, no estaven lliures. Ara em faig soci d'Òmnium Cultural, fes-te'n tu també soci d'Òmnium Cultural. És important que ens fem socis d'Òmnium perquè quan som més, se'ns veu més, se'ns escolta més, se'ns respecta més.